Hola, bona tarda de dilluns a tots. Per començar us volia comentar que la setmana passada no vaig penjar vídeo perquè era setmana de descàrrega i no trobava interessant, compartir-ho, simplement us ho dic ara. Com estem veient, avui he fet 107 quilos i mig per 1, una single, senzill, 80%, m'assegurar el tret i de mica en mica anar pujant el pes. Després he fet dues sèries de 90 quilos per 4, m'han costat més del que esperava, però bé, és normal. Descàrrega, fa 2 setmanes molta fatiga, encara s'ha d'acostumar al cos, ha de rendir bé. I després he passat a press banca, on he fet 62 quilos i mig per 4, 3 sèries. I bé, doncs, molt senzill, però era el que tocava. No podem tornar de cop perquè si no un es crema. Avui he provat un altre cop a fer-ho amb cinturó, ara us ensenyaré la sèrie en què ho faig amb cinturó i la veritat és que em sento més còmode, és com quan fas sense cinturó notes com si et desinflessis i amb cinturó et sents molt més compacte. Mira que sembla que podria molestar o no, tot el contrari. Molt bé, a més al fer poc pes he pogut aprendre bé el leg drive, estic practicant i m'està anant molt bé. Bé, espero que us agradi. El vostre tema m'ha gibanat. Salut!